És de casa la neu. La tercera jugada, el gol. Ui. No, suposo de JM. Pero no es la Lluís, se puede decir y ya que lo pilla, tío. Espera, no, espera, un poco. No, Willy, no, hostia. Esas mariconadas, ¿eh? Va, Willy! Ah, por-la. Eric, perdó, Eric Post. Tant, xutant. Que bona, Eric, Bona sí jugada, senyor, bona jugada. boníssima. Aquest és el meu fill, Boníssima, Eric, boníssima. Vai! Xula. Menys hueco, Max, menys hueco. Jo estic bé. Home, si vols et canvio. Durem menys temps i està, que són menys. Corre, corre! I aquests passes, col·lega, no, això no, Per davant. No, treu-la aquí, Eric, treu-la aquí. Puja, evita el passe. Xuta! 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 Bueno, Any! Va, Max, va! Xuta, Max, xuta! Va, Eric, xuta. Vas, Eric! Eric, corre, hòstia! Em preocupo per vosaltres, i em reaccioneu d'aquesta manera. Una cara de fàstic i dient, sí. Jo sí que estàs preguntant i sento. No, jo tampoc, en realitat. I tu? Gràcies, bé, No! Oh! Estava sol, aquest.